Moltes gràcies. I és bonic que abans de dir res t'aplaudeixin. És la bona manera de començar. Avui aplaudirem molt perquè hi ha molta gent que s'ho mereix. Mireu, us vull agrair de tot cor, molt profundament, que esteu aquí avui. I ho dic molt sincerament. Fer aquest acte avui ens ha costat moltíssim. Més permisos, més paperassa, més trucades, fins l'últim moment, barallant-nos perquè tinguéssim espai per les furgonetes per poder fer la feina, barallant-nos perquè això estigués net, un munt de coses. Hi ha hagut una persona que crec que l'he d'anomenar perquè ha fet una feina grandíssima, una feina de perseverança, de barallar-se, de lluitar perquè avui tots estem aquí. Aquesta persona es diu Jordi Jané i demano per ell un aplaudiment. No sé on és. Saluda. També voldria un record i un homenatge sentit per tots aquests companys del nostre partit i d'altres partits i les entitats que ho estan passant malament. Companys que aquests dies han sigut detinguts, gent honrada, gent treballadora, que donen la cara per nosaltres i que el seu únic objectiu és que tots puguem tenir una vida més digna. I entre ells, deixeu-me destacar un molt bon amic, Lluís Salvador. Demano per ells un fort aplaudiment de reconeixement. Mireu, a Oriol Junqueras li agrada molt dir que ens conjurem. I avui aquí ens tornem a conjurar. Què vol dir conjurar? Que es jurem els uns als altres el nostre compromís de celebrar el referèndum el diumenge que ve. Només queden 6 dies. 6 dies de la campanya més gloriosa que mai hem viscut. La més difícil. Haurem hagut de suportar amenaces, mentides, acusacions delirants, detencions, declaracions davant de jutges i de fiscals. Però nosaltres sempre els responem amb una convicció i alegria desbordants. La convicció de qui sap que té a les seves mans la responsabilitat de culminar els anhels de llibertat que han guiat moltes generacions. Moltes persones, abans que nosaltres, ho han donat tot. Han donat la llibertat, les seves aspiracions personals i fins i tot la vida per un país millor, més digne i més just. Darrere nostra, com sabeu i com veieu, tenim la muralla. Al seu peu hi ha un bus que és dedicat a Salvador Allende, el president xilè mort per culpa d'un sagnant cop d'estat. En aquest indret ens trobem membres de diferents partits cada 11 de setembre. Després de l'ofrena floral Rafael de Casanova, venim aquí i retem homenatge al president xilè socialista mort. Jo em pregunto una cosa, no és contradictori que rememorem la figura de Allende, però que callem quan el nostre port atraca un vaixell ple de policies i guàrdies civils que venen a reprimir-nos? Senyor Ballesteros, es decidirà d'una vegada a defensar els drets i les llibertats dels tarragonins? A què espera per dir ben clar i ben alt que els vaixells de la repressió no són benvinguts a Tarragona? No els volem! Aprofito. Mireu, amics socialistes, Tarragona mai us ha demanat que renuncieu a ser socialistes. Al contrari, us estem implorant que us comporteu com a socialistes. Com a socialistes de veritat, que escolteu la gent i us comprometeu amb ells.
La gent de Tarragona està indignada, però aquesta indignació és la millor llavor per a la recuperació de l'autoestima i del millor que hi ha a la ciutat. Aquests són dies de lluita, però també són dies de prendre consciència i dies d'una enorme esperança. Constatem que la millor Tarragona, la creativa, la solidària, la universitària, la treballadora, està disposada a agafar les regnes del futur. La Tarragona dels que esteu aquí, la Tarragona que mira endavant i que no té aturador. Portem molts dies trobant-nos i avui és un dia més. Vam començar un diumenge a la tarda davant de la caserna de la Guàrdia Civil per fer costat al director del Vallenc i per defensar la llibertat d'informació. I hem continuat molts dies, amb molts actes improvisats, convocats per qui fos, tots hi érem. Ahir vam fer una gran festa popular empaparant la ciutat. Hem fet moltes expressions espontànies durant aquestes festes, expressions de gent que reclamava llibertat i que ningú no ha pogut fer callar. I hem anat moltes vegades a acompanyar els nostres alcaldes al Palau de Justícia. Avui hem anat una altra vegada i tornarem a anar les vegades que puguem, perquè no estan sols els nostres companys alcaldes. Amb la setmana de glòria, la setmana de glòria que avui comença, Tarragona està a l'altura del que s'espera d'ella. Les elites fracassades d'aquesta ciutat ens volen com un poble reclòs amb nosaltres mateixos, malfiats, covards i amb poca empenta. Però aquests dies hem descobert la nostra força i aquesta força serà la palanca per canviar la ciutat. Estem farts de la Tarragona paralitzada, que camina amb el fre de mà posat. La volem com som naltros, oberts, decidits, valents i orgullosos, solidaris i veritablement demòcrates. La Tarragona que ens estimem està a l'altura. És solidària amb la resta del país. Per això, la victòria de l'1 d'octubre portarà també accent tarragoní. No va ser per casualitat que l'acte més important de la campanya unitària del Sí se celebrés a Tarragona. Més de 9.000 persones van fer que el míting més gran de la història de Tarragona fos un míting per defensar la independència. El país va confiar en nosaltres, va confiar en que fóssim capaços de fer-ho i vam demostrar que sí, que som capaços de fer-ho com serem capaços de fer la República Catalana. I permeteu-me que us digui que aquest immens acte de llibertat i de reafirmació que vam fer em va portar al cap uns versos de Raimon escrits l'any 75. Per unes quantes hores ens vàrem sentir lliures i qui ha sentit la llibertat té més forces per viure. Visca la llibertat! Visca la República! Visca Tarragona i visca Catalunya! Bé, aquests dies també he tingut un efecte de cosa molt maca, i és que hem vist com la joventut, d'una manera massiva, s'ha afegit al moviment per la independència. Han sortit els joves al carrer, a places i carrers, l'ha omplert,